Hola a tots! En aquest vídeo anem a racionalitzar la fracció que apareix en pantalla. Observa que tenim una fracció on en el denominador apareix arrel de 2. O sigui, en el denominador apareix una arrel. Aleshores, racionalitzar una fracció on en el denominador apareix una arrel és trobar una fracció equivalent a la donada de forma que en la nova fracció no apareguen arrels en el denominador. Com ho fem? Doncs mira, en el nostre cas tenim en el denominador una suma i en el primer sumant tenim l'arrel. Aleshores, per a racionalitzar aquestes fraccions, el que fem és el següent. Copiem aquesta fracció i ara multipliquem per una nova fracció. Clar, tu vols que es mantinga l'igual. Per tant, per a que es mantinga aquest igual, aquesta fracció que hem ficat així ha de donar 1. I quan una fracció dona 1? Quan en el numerador i denominador tenim el mateix. I que fiquem el mateix en el numerador i denominador? Quan tenim una suma o resta en el denominador, aleshores el que fem és ficar l'expressió conjugada del denominador. I aquesta mateixa expressió, però en el signe del mig, canviat. Aleshores, fiquem en el numerador i denominador, el mateix amb menys, mig, 3 arrel de 2 menys 1, i baix 3 arrel de 2 menys 1. I això, ara tenim un producte de fraccions, ja saps, multipliquem numerador per numerador i denominador per denominador. Obtindrem una fracció i ara dalt multipliquem els numeradors, tindríem 2 menys arrel de 3, entre parèntesis, per 3 arrel de 2 menys 1. I per a fer aquesta multiplicació, el que fem és multiplicar tots per tots. Aleshores obtenim 2 per 3 arrel de 2, multipliquem els números que estan fora de l'arrel i després multipliquem els elements que estan dins de l'arrel, els radicants. Aleshores, així obtenim 2 per 3 arrel de 2, 2 per 3, 6, i ara aleshores tenim arrel de 2, ara 2 per menys 1, més per menys és menys, i 2 per 1 és 2, ara menys arrel de 3 per 3 arrel de 2, menys per més és menys, ara tenim el 3, arrel de 3 per 2, 3 per 2 és 6, i finalment menys arrel de 3 per menys 1, menys per menys és més, arrel de 3 per 1 és arrel de 3. Ara mirem ahí els números que apareixen sols, són els menys 2, no podem operar en un altre, i les expressions que apareixen arrels, observa que tenim arrel de 2, arrel de 6, arrel de 3, no hi ha expressions semblants, per tant no podem operar en aquestes arrels. Així es queda així el resultat. Copiem això en el numerador, 6 arrel de 2 menys 2 menys 3 arrel de 6 més arrel de 3, i ara multipliquem els denominadors. Observa que tenim una suma per diferència, copiem ahí, i com diem tenim una suma per diferència. Això vol dir que els elements d'aquesta suma i d'aquesta diferència, d'aquesta resta, són iguals. Suma per diferència ja saps que és diferència de quadrats. De fet, quan multipliques per l'expressió conjugada el que busques és això, diferència de quadrats i que se'n vagin les arrels. Aleshores tenim així, diferència de quadrats, quadrat del primer, 3 arrel de 2 al quadrat, i ara menys el segon al quadrat, 1 al quadrat. I això ens queda 3 arrel de 2 al quadrat, quadrat d'un producte, és el producte dels quadrats, tindríem 3 al quadrat, i ara arrel de 2 al quadrat, menys 1 al quadrat, si vols, ja fiquem 1. Això seria 3 al quadrat, 3 per 3, 9, i ara arrel de 2 al quadrat, arrel i quadrat se va, tenim 2, multiplicant, menys 1, això seria 9 per 2, 18, menys 1, que és igual a 17. Aquest seria el resultat que obtenim en el denominador, i això fiquem ahí. Com dient, en el numerador no podem fer res ahí, denominador queda un resultat 17, però
hem arribat a lo que volíem, no? Hem trobat una fracció equivalent a la inicial, o sigui, igual, de forma que en el denominador no apareixen a res. Per tant, hem racionalitzat la fracció donada. I aquest seria el resultat. Moltíssimes gràcies per la teua atenció.